Avui és un dia molt especial, és un dia ple d'emocions, quan hem tingut l'oportunitat d'entregar-vos els diplomes que acrediten la vostra formació després d'un procés de selecció molt important. Això vol dir que darrere hi ha una capacitat d'esforç, de sacrifici, però també una vocació de servei públic que és la que després de l'acte d'avui representarà un valor afegit al cos d'emergències del conjunt del país. I els hi dic des del cor, aquelles persones que decideixen en un moment de la seva vida jugar-se la vida per salvar les vides dels altres, sí que sou persones fonamentals perquè la nostra societat funcioni bé i es reforcin els valors de solidaritat, d'entrega i també de professionalitat. Moltíssimes gràcies per haver triat en un moment de la vostra vida aquesta professió. Gràcies per apostar per ser bombers i bomberes de Catalunya. Visca els bombers de la Generalitat i visca Catalunya!